Sol·licitem la presència a la tribuna d'autoritat dels molt honorables presidents Pujol, Maragall i Rigol. Ferm. Ara. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena amb darrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és l'hora, segadors, ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre ajut. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Que reboli l'enemic, esmolim la nostra ensenya, quan fem caure espigues d'or, quan promesses entre venes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Hem viscut junts moments de música, literatura, dansa, cançó i poesia. I ara ha arribat l'hora d'acomiadar-nos, no sense abans agrair al pintor Benet Rossell la cessió desinteressada de la seva obra La barca dels segadors, que ha estat la imatge de la Diada d'enguany. A continuació, l'inspector Josep Villot sol·licitarà als presidents l'autorització per retirar la seva formació. La formació al nord del cos de Mossos d'Esquadra demana autorització per retirar-se. A les seves ordres, senyors presidents. ¡Mosquilla, que la atacaremos! Nosotros nos queremos.
extraordinari a tots els artistes que han volgut acompanyar-nos en aquesta trobada, concebuda pel director teatral Joan